L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha posat en marxa el pla de reactivació econòmica del municipi. Els recursos procedeixen de les activitats i esdeveniments que la crisi sanitària va obligar a suspendre, com el Sant Joan les Flors o la Nit de les Dones d'Aigua. La iniciativa suposa una injecció econòmica per valor de 65.900 euros. Totes aquestes decisions s'han pres per prudència, però també amb la voluntat de ser proactius i oferir un cop de mà a famílies, autònoms i establiments turístics del municipi. El Pla de Reactivació Econòmica, per una banda, destinarà 41.700 euros a una línia d'ajudes a autònoms i establiments turístics que van haver de suspendre la seva activitat econòmica entre el 14 de març i el 9 d'abril. A aquesta ajuda s'hi podrien acollir uns 130 autònoms, una cinquantena de comerços i una dotzena d'establiments turístics. La segona partida, de 24.200 euros, són els coneguts com a val més. S'entregarà un val de 20 euros a cada unitat familiar empadronada al municipi, que podrà gastar en establiments adherits a la campanya. D'aquesta ajuda s'hi podrien beneficiar unes 1.210 famílies. Un petit suport, doncs, per adquirir béns i serveis, i de l'altra també beneficiem els mateixos comerciants participants, fomentant el comerç local i la seva promoció. És una campanya que si dona bon fruit i a la gent li interessa, ens hem plantejat de repetir-la en diferents temporades aquí al municipi. La sol·licitud de les ajudes començarà el proper dijous 15 d'octubre. Tota la documentació necessària per realitzar els tràmits es podrà trobar i descarregar a la pàgina web de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts.